Esquerra Republicana proposa a l'administració pública l'ús de software lliure i és que la compra de llicències informàtiques costa cada any al govern autonòmic gairebé 2,5 milions d'euros. Joan Lladó assegura que canviar el 90% dels programes actuals per gratuïts suposaria un gran estalvi. Des de la formació d'Esquerra es pregunten per què s'ha hagut de signar amb Microsoft, una multinacional, un conveni de 2 milions d'euros per dotar de programes als ordinadors dels alumnes de 5è i 6è de primària de les escoles públiques de les Balears.